Bon dia a tothom, a tots i a totes. Benvinguts a aquesta jornada de difusió que fem en col·laboració el Departament de Dades Obertes i Smart Catalonia. Jo soc en Martín Ferrer, part de l'equip que gestiona aquesta iniciativa, Smart Catalonia Laboratori. I a continuació, per donar la benvinguda a aquesta sessió, tenim a la Mercè Crosas, secretària de Transparència i Govern Obert. Endavant, Mercè. Moltes gràcies i bon dia a tothom. També benvingudes i benvinguts a aquesta sessió i a aquestes jornades de Smart Catalonia i de dades obertes. Com es fan servir les dades obertes a Smart Catalonia, doncs té la participació de la Secretaria de Govern Obert. I per què és important això per al Govern Obert? Primer de tot, el Govern Obert té com a eix principal o central a tot el que fem les dades obertes. Les dades obertes ens donen la base o els fonaments objectius per als altres àmbits que duem a terme com a govern obert, que són la transparència, la participació ciutadana i la col·laboració, una col·laboració que és amb la ciutadania, però també la col·laboració amb el sector públic i el sector privat. D'aquesta manera, la presència, el que parlarem en aquesta sessió sobre el portal de dades obertes també és fonamental per a Smart Catalonia. En el sentit de Smart Catalonia, primer de tot es fonamenta, o una de les bases que necessita són les dades. Quan aquestes dades poden ser més compartides amb més gent, compartides amb més organitzacions, compartides amb el públic o de forma oberta, com fem en el portal de dades obertes, augmenten el seu valor i el seu impacte a la societat. I això és un dels valors importants de govern obert, poder tenir que les dades es puguin fer servir per innovació, per col·laboració, també per rendiment de comptes i per poder construir polítiques públiques i construir també o prendre decisions més ben informades i informar d'una manera objectiva a la ciutadania. Per tant, estem contents de ser part d'aquesta sessió i de poder parlar de dades obertes com un eix tan principal al que fem i també que és important per Smart Catalonia. El director de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració us parlarà amb més detalls sobre el portal de dades obertes. Només mencionar que de moment hi ha 152, crec, conjunt de dades que estan etiquetades com a Smart Catalonia en el portal de dades obertes, però el portal de dades obertes només és el començament del que volem fer i volem anar més enllà. Volem construir les dades obertes del país, les dades obertes, o sigui, un espai comú de dades obertes de tots els àmbits i de tots els sectors i que ens ajudin tant per a Smart Catalonia com per molts altres, pels reptes que podem tenir com a país, on les dades ens poden ajudar i quan són obertes com he comentat després, li augmentarà el valor i l'impacte i el seu poder d'innovació o de col·laboració. Bé, no em vull allargar més, amb ganes d'escoltar aquesta sessió i us agraïm molt l'interès i la vostra assistència i participació. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Mercè. Com bé ha dit, ara l'Albert Canyigueral, que és el director general de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració, farà una introducció al portal
de dades obertes de la Generalitat, donar una mica la presentació de què es pot trobar, com es pot trobar, quin tipus d'informació pot haver-hi i el potencial que pot tenir. Així que endavant, Albert. Moltes gràcies. És un plaer també poder participar en aquesta jornada. Compartir la pantalla amb una petita presentació que hem preparat. A veure, si em confirmeu que ho veieu bé. Sí, perfectament. Perfecte. Doncs sí, com s'ha dit, el que farem... Perdó, Albert, has de posar-ho en mode de presentació. A veure, canvia. A veure, ara ho veieu? Ara. Vale, sí, la configuració de les dues pantalles. Doncs això, com es comentava, farem una breu introducció al projecte que porta ja des de fa temps engegat la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de dades obertes, una petita, fins i tot, demostració en forma de vídeo de com s'accedeix al catàleg i es troben els datasets relacionats amb Smart Catalonia i també, com ja ha donat alguna pista la secretària, cap on volem anar també. Però tot això de manera bastant breu. Doncs primer un breu cronograma per veure que les coses que veiem ara venen de lluny. Porten més de 10 anys en marxa. El primer portal de dades obertes es va crear l'any 2010 per començar a explicar i a parlar d'aquest tema. Va ser molt important també la creació de la Secretaria de Transparència i Govern Obert. Això va passar el 2016 i va permetre d'entrada crear el primer portal de Govern Obert, on un dels àmbits ja era l'àmbit de dades obertes i, evidentment, es va poder anar desenvolupant un pla de govern obert que un dels objectius, una de les activitats que proposava era la creació d'un portal específicament dedicat a les dades i començar a tenir un primer catàleg de dades obertes ja pel 2017, però fins i tot veiem que ja parlem de 4 anys enrere. Un cop tenim dades, el que hem de fer és garantir la qualitat d'aquestes dades. Per tant, dintre d'aquest pla de govern obert també hi havia tot un treball sobre les metadades, la qualitat d'aquestes dades que oferíem, la seva actualització, si són actuals o no són actuals, i tot l'àmbit, anar millorant tota la qualitat de dades obertes. D'aquí també veiem que no és un repte, el tema de les dades obertes no és un repte que només depengui de la Secretaria de Govern Obert, és un repte que depèn de tot el govern, és per això que també es va començar a descentralitzar i a treballar amb les unitats d'informació dels diversos departaments de Generalitat per tal d'anar obrint més dades d'aquests departaments i anar-les integrant dintre del catàleg de dades obertes que ja es disposava i també fent un treball un acompanyament, un treball de coneixement del potencial de les dades obertes. També, a partir d'aquí, ja no només la dada, sinó la governança de la dada. També vam començar a treballar amb entitats de caire internacional, com l'Open Data Charter, a la que ens vam adherir el 2018, i fent divulgació, sobretot també en altres àmbits, en altres departaments de la Generalitat de Catalunya. Es van començar les sessions, la primera sessió del Cafè amb Dades, que és una sessió de trobada d'experts i expertes i gent entusiasta de l'àmbit de les dades obertes. La primera sessió va ser a finals del 2018. Ara just, i us ho comentaré una mica després, hem celebrat la 10a edició. Per tant, del 2018 al 2021, i tot i la pandèmia, s'han arribat a celebrar 10 sessions de Cafè amb Dades. I sobretot això, vam anar evolucionant, un acord de govern que ha estat molt important sobre l'estratègia de dades obertes de la Generalitat de Catalunya, on s'especifica que, per defecte, la majoria de dades que es generin des de l'àmbit públic han de ser susceptibles de ser obertes, a menys que hi hagi un bon motiu perquè no sigui així. I en aquest àmbit és un marc de referència que ens permet anar obrint conjunt de dades, sobretot els que aportin més valor públic, que ens ajudin a crear valor compartit, valor públic amb la ciutadania, altres àmbits del sector públic i el sector privat. També vam generar un segon pla de govern obert del 2019-2020, que es va allargar fins al 2021 per la situació de la pandèmia. I aquí hem tornat a afegir-nos a una altra entitat, en aquest cas l'Open Government Partnership, on és un organisme a nivell internacional de governs nacionals, regionals i fins i tot municipals
que treballen en l'àmbit de govern obert i aquí just vam presentar la candidatura i vam passar a formar part ara fa un any. I en aquest any hem treballat una sèrie de compromisos que presentarem de manera formal a principis de l'any vinent. Un d'ells, diversos d'ells, però especialment dos d'ells molt orientats a l'àmbit de les dades obertes. Hem celebrat també els 10 anys, com us deia, portem més de 10 anys treballant amb dades obertes des de la Generalitat de Catalunya, per tant, s'ha de celebrar. Ja es va celebrar el 10è aniversari, just al novembre de l'any passat. I, com veurem ara també amb algunes xifres que us posaré, hi ha hagut una explosió, evidentment, arrel de l'impacte de la pandèmia i de la Covid en l'ús i la importància i el coneixement de les dades obertes. Us posaré algunes xifres. Veieu aquí la petita gràfica que hi ha a baix, ja veieu que es dispara. Us posaré algunes xifres bastant impressionants al voltant. I també, per donar el pes de tot això, just la setmana passada, l'última setmana del mes d'octubre d'aquest any, vam arribar a la publicació dels 1.000 datasets ja en el catàleg de dades obertes de la Generalitat de Catalunya. Com es deia, més d'un 10% d'aquests estan etiquetats ja com a Smart Catalonia, per tant, és un bon volum dintre del total de dades obertes del catàleg de dades obertes. I aquesta és una cosa que preparant la presentació ha estat més espectacular de conèixer, que és l'increment previ al confinament, podríem dir pre-Covid, post-Covid, encara estem al Covid, però l'ús que es feien del portal, de les visualitzacions en el catàleg previ al confinament i post-confinament. Aquí podeu imaginar des de l'interès que hi ha hagut des de la ciutadania en general, però també des dels mitjans de comunicació. I veiem aquí, hem separat amb veieu les dues columnes, previ confinament, post-confinament, i les dues files, el que són descàrregues de datasets, gent que accedeix al portal de manera manual o a través d'algun automatisme i es descarrega un conjunt de dades, un dataset, o de manera encara més habitual a través d'una API, d'una connexió que el que fa no és descarregar-se el dataset, sinó fer una consulta i treballar amb una part d'aquest dataset. Com veieu, les xifres, simplement veient això, la connexió d'API, que és la més habitual, s'ha passat de previ al confinament, hi havia 1 milió de connexions a 35 milions en aquests moments i la mitjana encara és superior. Veiem els increments que estan per sobre això, entre un 1.000% i un 5.000%. Per tant, veiem són increments realment espectaculars que veuen la magnitud de l'impacte que ha tingut la Covid en la transformació en l'ús de dades obertes i veure el potencial d'aquestes dades obertes que ens ha permès adreçar alguna tan complexa i complicat com la pandèmia d'una manera que no hauria estat possible si no fos gràcies al treball que s'ha fet amb les dades obertes. De fet, venim d'organitzar unes jornades de govern obert tota la setmana passada, el dia 25 i el dia 28, on el focus va ser just això, com el govern obert, especialment les dades obertes i la transparència, ha estat un element clau en la gestió eficaç de la pandèmia i ho està sent encara. Us recomano recuperar els vídeos també de la setmana passada. I altres coses que estem fent és seguir inventariant, i això forma part també del pla de govern anterior i seguirem fent durant el següent pla de govern obert següent, és seguir coneixent dintre la Generalitat, inventariant quantes dades obertes o quantes dades es disposen als departaments i quin percentatge d'aquestes dades són susceptibles de ser obertes. Veieu aquí un dashboard intern on també hi ha una pàgina pública del projecte, però ja s'han identificat internament més de 2.300 conjunt de dades. S'està treballant en tots els departaments de Generalitat i gairebé 1.000 d'aquests, per tant, alguna més d'un 40%, són susceptibles de ser oberts, estan identificats com a susceptibles de ser oberts. Encara no s'està fent, el treball que s'està fent és primer d'inventariar per llavors fer un segon procés d'obrir-ho en la màxima qualitat. I és un procés que, com dic, no ha acabat i un cop acabem haurem de tornar a començar perquè realment cada cop s'ofereixen o apareixen més dades susceptibles de ser obertes. I destacar no només el volum de dades, sinó el canvi cultural que ha representat aquest projecte dintre la casa. Realment ha ajudat molt a comprendre i a interactuar amb tots els departaments. Ha estat un procés, com deia, d'acompanyament, amb moltes reunions, amb molta formació, amb molta didàctica, que ha permès identificar aquests conjunts i veure el potencial d'aquestes dades obertes en tots els departaments de la Generalitat.
Darrere de tot això, doncs, hi ha una estratègia, no? Com deia la secretària, maximitzar l'obertura de dades d'interès públic, en general, començant pel sector públic i acabant per al país. Per tant, doncs això, anem afegint més dades a aquest portal de dades. Des d'un punt de vista que estem obligats en l'àmbit de transparència i, com veiem, per l'acord de govern també de dades obertes, però volem anar fins i tot més enllà i facilitem també que tercers actors vagin incorporant les seves dades al portal. Busquem la màxima flexibilitat perquè terceres entitats puguin compartir aquestes dades amb nosaltres i es puguin integrar. Hem vist les interfícies d'API amb JSON perquè facilita molt la integració i que no només agafin dades nostres, sinó que puguin agafar dades d'altres fonts també i combinar-les. Federem les nostres dades en altres portals, tant a nivell estatal d'Espanya com a nivell europeu. Realment doncs, tenim indexades perquè la gent pugui accedir al portal directament o al catàleg directament o també pugui trobar a través d'altres fonts. I treballem molt en la formació i la documentació, a més en obert, tot el que podem explicant el potencial de les dades obertes i com funcionen les nostres eines. I, finalment, un àmbit que ajuda molt a la difusió i al coneixement és l'àmbit de la visualització. Per tant, doncs, també donem totes les eines, intentem formar el millor que podem en totes les eines de visualització, no només pel que puguem fer nosaltres, sinó pel que puguin fer tercers, siguin departaments de Generalitat o fins i tot terceres entitats fora de l'administració pública. Destacar d'aquest àmbit de la visualització, i com veieu, estem parlant quasi en temps real, això és del dia 28 d'octubre, també la setmana passada, es va fer la 10a edició del Cafè amb Dades, en aquest cas amb el Departament d'Interior, sota el títol d'Entendre la seguretat i les emergències amb dades obertes. Vam tenir una conferència molt interessant on podem veure tot el treball de visualització que s'ha fet des del telèfon d'emergència 112, des del Departament de Bombers de Generalitat de Catalunya i els Mossos d'Esquadra. Tot això ja ho han fet des dels propis departaments. Com deia, no és una feina només de la secretaria, és una feina en col·laboració amb tots els altres departaments que estan fent una feina excel·lent en no només publicar les dades, sinó, parlàvem l'altre dia, socialitzar-les, de fer-les comprensibles, perquè una dada, si no està una mica tractada i presentada de manera intel·ligible, doncs costa d'entendre. I tot això, doncs, no podem... Insisteixo molt en l'àmbit de la col·laboració, que també forma part un dels temes que toquem a Govern Obert, doncs tot això ho fem en col·laboració sempre. I hem vist dintre del timeline els acords amb l'Open Data Charter i l'Open Government Partnership a nivell internacional, però destacar també col·laboracions a nivell local, com la que estem avui comentant sobre l'Smart Catalonia, l'equip d'iniciativa Open Data des de Barcelona, però que també treballa arreu del territori, o com la Fundació BIT des de la Universitat de Girona fan visualitzacions i intentem col·laborar en els àmbits que podem. Per tant, hem vist, és un treball de 10 anys, és un treball que ara estem recollint els fruits, que la Covid ha posat amb molt d'importància tot l'àmbit de dades obertes, ha permès gestionar la pandèmia d'una altra manera molt diferent i aquests reptes veiem que no els podem emprendre sols, sinó que ha de ser sempre en col·laboració a nivell internacional i a nivell local. Per tant, l'estratègia i el que ara està posat al pla de govern i el que estem treballant al pla de govern obert 2022-2024. Ara entrarem en una part més pràctica de com funciona realment aquest catàleg, a part de la teoria. D'entrada, el que podeu, si accediu al portal de Govern Obert, doncs trobareu una subsecció que és el portal, l'àmbit de dades obertes. Dintre del portal de Govern Obert hi ha un portal que parla de les dades obertes. I aquí dintre, fent una cerca, podeu accedir al que és el catàleg de dades obertes. Ara hi ha un vídeo que ha preparat el company, el Rubén Fernández. Durant uns 4 minuts us explicarà exactament com funciona tot el que és la cerca, com trobar fent servir l'etiqueta Smart Catalonia i totes les opcions que teniu per accedir a aquestes dades. He posat també a compartir l'àudio, hauríeu d'estar sentint l'àudio. Bon dia. Per fer una cerca al catàleg de dades, ho podem fer a través de l'opció de Govern Obert, dintre del cercador genèric de Google. Agafem l'opció que indiqui Govern Obert especialment i concretament el que indica GenCat.cat.
i dintre de la barra superior busquem l'opció de dades. S'obre un desplegable i farem clic en aquesta opció d'aquí. Accedeix a dades obertes. Aquest primer portal mostra, entre altres qüestions, una finestra per cercar conjunts de dades dintre del catàleg de dades. Si en aquest cas busquem el tag Smart Catalonia, s'obrirà addicionalment una nova finestra i aquí ja estarem el que seria dintre del catàleg. Faig un punt i explicar i diferenciar entre el portal de dades obertes, que seria la web corporativa, on podeu trobar tot tipus d'informació, però també podeu fer una cerca inicial al catàleg de dades, que com a tal també és un espai web específic, en aquest cas és un data warehouse, i aquí dintre hi haurien tots els conjunts de dades publicats per la Generalitat de Catalunya. En el cas específic de la selecció que hem fet a partir d'aquest Smart Catalonia, el que estem indicant són conjunts de dades que des de, i perdona la redundància, Smart Catalonia van identificar com dades d'interès per regions Smart. Hi ha un total de, com podem veure aquí, 152 registres on, si volguéssim fer filtres, en aquesta secció que podem veure aquí, podem veure diferents opcions de filtratge. Els posaré sense desplegar per poder veure que en total són un total de 4 grans conjunts de filtres. Per una banda tenim l'opció de categories i en aquest cas el que podem fer és cercar aquelles que facin referència, per exemple, a la qüestió de ciència i tecnologia, i el que fa, com és un filtre múltiple, aplicarà el filtre de Smart Catalonia i conseqüentment després l'opció de ciència i tecnologia. De la mateixa manera, si volgués buscar específicament recursos que són conjunts de dades, és a dir, taules que podrem carregar via API, i li fem un clic aquí. En aquest cas, no hi ha més opcions que les dues que ja teníem. Podem veure la relació entre els conjunts de dades que fa referència a aquesta secció d'aquí, d'acord? I l'opció de categories, concretament de ciències, que fa referència a aquesta secció d'aquí. Si fem clic a una d'aquestes, podrem veure la fitxa de metadades, on indica, per una banda, el departament corresponent, el tipus de dades, si són estàtiques o no, i el que podrem veure aquí és el nombre de fileres, milions, nombre de columnes i, concretament, els noms de cada una de les columnes, la descripció respecte a què conté aquestes columnes i el tipus de valor. Si continuem fent scroll fins a baix de tot, podrem veure aquesta taula d'aquí, que seria una primera vista, no del total, però sí una primera vista de les dades que hi ha dintre aquesta taula. Si volguéssim fer una càrrega, simplement tindríem que pujar cap amunt i tenim dues opcions. O exportar un arxiu, és a dir, el descarreguem com a tal, o vincular-nos a aquestes dades i estar connectat de manera contínua al catàleg de dades. Si fem l'opció d'API, que és la més recomanable, tenim dues opcions, o connectar-nos via JSON o via CSV. D'acord? Al fer l'opció de còpia, canviarà el color del botó i ja tindríem, o ja ens indicaria que tindríem les dades preparades per connectar-les a una base de dades o a qualsevol aplicació que fes tractament de dades. Doncs bé, el Rubén ha explicat molt bé com accedir a aquestes dades. Us passarem també la presentació i el vídeo per qui vulgui consultar-ho més. Podreu trobar molta més informació sobre el que es fa des de dades obertes des del Twitter, que tenim de dades obertes i també de govern obert, en el cas d'Open Data Catalunya, és el Twitter relacionat amb l'àmbit de dades obertes. En el canal de YouTube de Govern Obert hi ha molt contingut també en relació a les dades obertes i, finalment, el butlletí de Govern Obert toca tots els àmbits de Govern Obert, però molt sovint té un focus molt important en les dades obertes.
I ja com que estic fora de temps de manera molt ràpida, aquesta mirada cap al futur, que la secretària ja ens ha comentat, aquest espai comú de dades obertes de Catalunya. El que veiem és que els reptes al que ens enfrontarem després de la Covid són encara més complicats, potser heu vist aquesta imatge en l'àmbit econòmic i en l'àmbit climàtic, i com us dèiem, el que hem après en l'àmbit de la Covid és que les dades són un àmbit fantàstic, una eina que ens permet col·laborar a una escala, una velocitat i amb una complexitat que no ens podíem imaginar. Per tant, com aquests aprenentatges els podem aplicar a altres reptes. I hem començat anar en aquesta direcció, no només agafant dades obertes directament dels propis departaments de Catalunya, sinó començant a federar espais, això com us comento, estan desenvolupant, no tot està federat encara, però en la direcció en la que estem anant, des de la federació d'altres actors del sector públic, com poden ser els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, temes de l'Institut d'Estadística de Catalunya, dades també del Parlament de Catalunya o el Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. Tots ells de l'àmbit públic tenen moltes dades obertes a oferir. El que volem és facilitar, no fer una còpia de totes les dades, sinó federar, facilitar que aquestes dades es puguin trobar a través d'una eina fàcil, coneguda, com la que ens explicava ara el Rubén. I finalment, si veieu el que està escrit també en el pla de govern de la legislatura, és que realment ens posar en marxa aquest portal, on ens agrada més parlar d'espai comú de dades de Catalunya, per incorporar dades no només del sector públic, sinó també dades privades i dades generades pels ciutadans. Si volem fer si volem enfrontar els reptes que ens venen ara en l'àmbit econòmic i en l'àmbit mediambiental, això no només ho farem amb dades que tinguin origen a la Generalitat o origen en el sector públic, també hem de poder combinar dades del sector privat i el sector cívic. Això ho farem també desenvolupant responsables de dades, en anglès parla molt del Chief Data Officer, dintre de la Generalitat, també a nivell territorial, i facilitant tota aquesta col·laboració entre els sectors. Espero que hagi resultat d'interès i torno el control de la presentació. D'acord. Moltes gràcies, Albert. Crec que ha sigut una presentació superinteressant i molt enriquidora. A continuació, el Joan Duran, que és el coordinador de projectes de ciutats i territoris intel·ligents de la Secretaria de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya, farà una introducció a la col·laboració que hi ha hagut entre el projecte Smart Catalonia i l'Oficina de Dades Obertes de la Generalitat. Així que també, comentar-vos, ja estem veient que comencen a haver-hi preguntes, tot això es contestarà al final de la sessió i us animem a que les feu. Moltes gràcies. Endavant, Joan. Molt bé, gràcies, Martín. Doncs res, sense més dilació, comparteixo pantalla. Intentaré ser breu perquè al final, bàsicament, el que ens interessa o m'interessa és que entengueu el perquè de la col·laboració. Des de Smart Catalonia, crec que s'ha anat com anomenant tota l'estona, però perquè ens focalitzem, Smart Catalonia és l'estratègia del Govern de Catalunya que prové de la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori. Per tant, aquesta estratègia, perquè ens entenguem de forma ràpida, el que vol és acostar la innovació tecnològica al territori. I ho fem amb moltíssimes iniciatives de tot tipus, unes orientades més al sector privat, d'altres al sector públic, d'altres més al ciutadà, però una mica perquè focalitzar una miqueta què és això de Smart Catalonia. Perquè ens entenguem, des de Smart Catalonia vam veure fa un temps que nosaltres treballem molt amb el món local, el que són ajuntaments, consells comarcals, diputació, amb el que és tocar molt territori i el que fem bàsicament és ajudar-los a adoptar la innovació tecnològica als seus espais. Llavors, aquí el que vam veure fa molt de temps, parlant amb ajuntaments, consells comarcals, diputacions, és que hi havia una necessitat molt clara d'adquirir dades que tenia la Generalitat. I vam veure que la Generalitat realment genera moltíssimes dades, cadascun dels seus departaments té els seus propis sistemes d'informació que tenen el seu fi molt clar, però cal una visió més transversal i cal intentar concentrar el màxim de dades en un espai perquè no només el sector públic, sinó qualsevol ciutadà o inclús el sector privat pugui tenir accés a aquesta generació de valor. I d'aquí vam veure que havíem de col·laborar clarament amb la Secretaria de Govern Obert i amb aquesta plataforma de dades obertes. El que vam veure, doncs, en aquest sentit és que necessitem un espai des de la Generalitat on poder relacionar dades de forma transversal i facilitar la possible creació de nous serveis cap al món local. Llavors necessitem com una espècie de data lake, que se'n diu, o de lloc, un espai
on hi hagi totes les dades d'interès territorial. I vam pensar que la plataforma de dades obertes pot ser aquesta fase 0, aquest punt d'inici, aquest punt de treball que pot ser molt interessant de col·laborar. I és això, doncs, bàsicament el resum és que el nostre objectiu és potenciar les dades obertes, la plataforma de dades obertes de la Generalitat, incorporant tota la demanda de dades que es volen obrir des del territori. Nosaltres parlem amb la gent de dades obertes i ells intenten anar punt a punt per intentar obrir aquestes dades. Com ho fem? I per què vam veure que realment això podia donar molts fruits aquesta col·laboració entre Smart Catalunya i Dades Obertes? Primer, perquè ja existeix des de Dades Obertes una oficina de governança per obrir dades. És a dir, hi ha un equip que es dedica a anar, que té una persona mínima a cada departament de la Generalitat, en la qual, quan fem una petició per obrir una dada, ja tenim una estructura organitzativa per tal d'obrir les dades que no estiguin en dades obertes. Ja tenim dades territorials en l'actualitat, que són d'interès, en les quals ja podem treballar. El fet de tenir una única API en la qual poder publicar i publicitar que la gent pugui descarregar-se dades facilita molt les coses i, a més, la plataforma de dades obertes, que és feta amb Sòcrata, suporta dades de forma massiva i és molt solvent tecnològicament. Per tant, no hem de tenir por en el fet d'obrir el màxim de dades possibles en aquesta plataforma. I, a més, també suporta dades en temps real. Per tant, tot això ho veiem claríssim que ens havien d'apostar. Llavors, en aquest sentit, des de Smart Catalunya vam dir ens interessa començar a fer aquest push, aquest intent d'obrir dades en els àmbits que poden donar més valor al món local i territorial, que són àmbits d'energia, qualitat de l'aire, gestió de residus, mobilitat i turisme. I en una segona fase, òbviament, si detectem dades que en àmbits que són més de la competència de la pròpia Generalitat també són d'interès global, doncs també podrem aportar el nostre gra de sorra en aquesta demanda. Exemples que ja podem, ja no entraré més en detall perquè crec que s'ha explicat molt bé, però tenim ara mateix dades al portal de Dades Obertes que ja han explicat molt millor que nosaltres, però que entengueu que hi ha dades que són realment d'interès històric. Joan, perdona, que si estàs passant les diapositives no ho estem veient, està com congelat. Això sí que m'ha estat... Perdona, que sí, estem com a la segona. Esteu a la segona? Ostres. Això sí que... Vale, ara sí. Ostres, doncs m'he de quedar... Perdoneu perquè jo ho tenia en mode presentació i estava passant, però veig que m'he de quedar amb aquest mode, que és el que veig que sí que detecta el Zoom, el mode així sense presentació. Doncs res, perdoneu, fins ara he anat seguint les diapositives i res, ara mateix estem aquí, d'acord? Estem en la llista de dades de les que exemples dels moltíssims que hi ha d'aquestes més de 1.000 datasets que conté ara mateix al portal de Dades Obertes. Quins ens agradaria incorporar al futur i creiem que poden ser de molta utilitat. Hi ha moltes dades de sensors que s'usen en una plataforma que es diu Sentilo, que la usa o qui la promou més en la Diputació de Barcelona i ens interessaria incorporar el màxim de dades que hi ha actualment registrant-se en sensors en aquesta regió. Després ens interessaria molt que pogués haver-hi dades de la xarxa europea de Sitmunt, que també s'hi aboquen moltes dades de l'àmbit municipal. Des de, per exemple, els nostres propis sistemes d'informació en el sistema d'informació geogràfica de la Generalitat de Catalunya, també creiem que moltes dades podrien ser d'interès a l'hora d'obrir-se. Dades de mobilitat, salut, educació, tot això que ja hem comentat, i també, per què no, doncs això que comentàvem abans, dades dels propis sistemes d'informació municipals que també puguin ser d'utilitat per complementar altres dades territorials. Les fases en les que hem col·laborat ara mateix, en aquesta, fase 0 que diem, és aquesta etiqueta Smart Catalunya, que ja us hem comentat, que són aquests 152 datasets. Hem fet un anàlisi per ajudar també a l'equip de Dades Obertes amb les dades obertes que hi ha existents, els hem traslladat aquells punts febles que veiem, i després hem treballat aquests dos casos d'ús, que és el motiu, potser un dels motius de pes d'aquesta jornada, que ara us ensenyarà també el Martín, en els quals hem relacionat dades de diferents sectors, dades que estan en obert, dades que estan obertes, i les hem volgut relacionar i extreure algun tipus de conclusions. I no m'extendré més en aquests 3 punts, en aquestes 3 fases. Bàsicament, les 152 datasets crec que ja han estat explicats. En aquest anàlisi hem revisat el que són l'estat de les dades, el seu format, si l'actualització de les dades és la correcta o si, per exemple, hi ha algunes dades en les que ens hem quedat en un històric i valdria la pena que el departament de torn pogués seguir
actualitzant aquelles dades i també hem fet aquell estudi de dir quines dades ens interessaria que potser en aquest portal estiguessin en temps real, que ja n'hi ha algunes, doncs intentar veure. I no em vull explaiar més. Per què hem fet aquests casos d'ús? Doncs hem fet aquests casos d'ús primer per veure quins datasets necessitem per millorar la informació d'aquests casos d'ús, però també per detectar quins datasets ja són aquests conjunts de dades que ja són dades de referència i que estan al portal de dades obertes. I el motiu principal, sobretot, és per detectar indicadors i tendències que puguin millorar la presa de decisions en futurs serveis que pugui donar la Generalitat. I sense més, us passo amb el Martín, que us explicarà els dos casos d'ús que hem treballat fins ara, que el primer té a veure amb la relació de la qualitat de l'aire amb el consum energètic i el segon té a veure amb la relació que pot haver-hi o no entre la cobertura mòbil que hi ha a la Generalitat de Catalunya i els serveis de teleassistència que s'hi donen. Així que res més i moltes gràcies i perdoneu els problemes tècnics perquè veig que ha passat això. Merci. Deixo de compartir. Vale. Moltes gràcies, Joan. Ara... Has deixat de compartir? Teòricament... Encara ens surt. Vale. Ara, perfecte. Vale, doncs, moltes gràcies, Joan. Com bé he comentat, jo soc en Martín, com he dit al principi, soc part de la Fundació IDOSCAT, que gestionem també aquest projecte Smart Catalunya Laboratori. I a continuació el que us presentaré és aquests dos casos d'ús que hem fet conjuntament amb l'Oficina de Dades Obertes per donar valor a tota aquesta informació que hi ha ara mateix al territori. Entenc que veieu bé la meva pantalla? Si no, m'ho dieu. I, bàsicament el que volem comentar aquí és vehicularem la presentació sota els següents punts. Primer, parlarem una mica d'aquest concepte de Smart Region, que crec que ja s'ha fet molta introducció i s'ha parlat molt durant el temps, i passarem directament a aquests dos casos d'ús que ha comentat el Joan. I finalment farem una breu cloenda per veure quines coses positives podem treure de tota aquesta informació. En primer lloc, el concepte de regió smart i què té a veure amb les dades obertes. Tot aquest tema de territoris intel·ligents, tant a nivell ciutat com a nivell regió com a nivell país, sempre ho plantegem molt des del punt de vista de la informació. És clau que tant les administracions, el sector privat com la ciutadania tinguin accés a informació per conèixer la realitat del territori. Això pot ajudar a aconseguir i a atacar els reptes que tenim a futur amb molts verticals diferents, des del punt de vista de sostenibilitat ambiental, des de tot el tema d'escurçar la bretxa que pugui haver-hi entre els serveis en entorns rurals i entorns urbans, l'equitat de l'accés a benestar a tots els ciutadans, també un tema de molta actualitat que s'ha parlat ara i que creiem que les dades són claus per poder fer un diagnòstic correcte, és la millora de la residència sanitària en les zones urbanes i també una forma de centralitzar l'activitat tecnològica. Llavors, les dades obertes poden ajudar a aconseguir i a fer polítiques eficients en totes aquestes verticals. Llavors, dintre d'aquest mapa, el que hem volgut fer és dir, amb les que ja disposem ara, què podem fer? Com les podem combinar? Quina informació una mica més complexa podem extreure? Amb aquesta intenció de no treballar només en un vertical, hem fet dos casos d'ús diferents. Una que es centra en una vessant més ambiental i energètica, com és el creuament de dades entre contaminació atmosfèrica i consum energètic elèctric municipal, i després un més tecnosocial, tecnosanitari, al qual es vol trobar una correlació entre la cobertura mòbil que hi ha al territori i el servei de teleassistència. Tot això són casos d'ús una mica per veure l'estat i el potencial que poden tenir les dades. En cap moment es pot prendre com una conclusió final o un estudi científic, però sí que creiem que és una aproximació molt interessant a aquests dos temes. Llavors, el primer de tots, el creuament de contaminació atmosfèrica i consum energètic. Aquí el que volíem fer era estudiar si existia una relació directa entre
el consum energètic elèctric municipal, és a dir, el consum d'electricitat que es registra a nivell de municipi i els valors de contaminants que hi ha a cadascun d'aquests municipis. Per fer-ho hem fet servir 4 datasets del portal de dades obertes que us han presentat abans, que són aquests, són els caps de municipi de Catalunya ja referenciats, la qualitat de l'aire als punts de mesurament automàtics de la xarxa de vigilància i previsió de la contaminació atmosfèrica, el consum d'energia elèctrica per municipis i sectors de Catalunya i la població de Catalunya per municipi, rang d'edat i sexe. Llavors, el que hem fet aquí és fer una anàlisi dels municipis dels quals tenim aquesta informació, que també volem marcar, de la qualitat de l'aire són uns 70, més o menys, així que aquest és el límit que podem fer a l'hora d'establir correlacions. I ho hem fet per cada contaminant i sector. És a dir, el que volíem veure és si per cada contaminant, també l'activitat econòmica que hi havia relació, pot ser d'interès. Llavors, primer, la presentació ho farem mitjançant aquestes gràfiques, que són gràfiques de correlació, així com per entendre una mica el seu comportament. Quan més gran està aquesta pendent, ja sigui cap a dalt o cap a baix, o sigui positiva o negativa, vol dir que hi ha una correlació més gran. Si la línia és més horitzontal, més paral·lela a l'eix de les X, hi ha menys correlació. Si és totalment horitzontal és que no hi ha correlació. Llavors, la forma de presentar-ho serà mitjançant cada contaminant. En primer lloc tenim el monòxid de carboni, que és un contaminat generat per la combustió incompleta de la matèria orgànica, i on s'identifiquen diversos canvis de tendència en funció de cada activitat econòmica, però veiem que hi ha una correlació molt baixa. També comentar que aquest estudi l'hem diferenciat entre tenint en compte la població i sense tenir-la en compte. I aquí el que hem extret d'interès és que la tendència pot canviar. Això implica que les poblacions que tenen poblacions més baixes poden influir a l'hora d'establir aquest tipus de correlació. En segon lloc, sí que tenim les partícules en suspensió de PM10, que són partícules menors a 10 micròmetres de radi, que estan produïdes bàsicament per activitats industrials i de transport. I aquí sí que podem veure una correlació més potent respecte al sector industrial, o sigui que podem dir que aquesta hipòtesi es corrobora. I no tenim de sector de transport, ja que no és consum elèctric, però sí que podem començar a veure aquest tipus de relació entre les zones on hi ha una activitat industrial més potent i la concentració d'aquest tipus de partícules, que són un bon indicador de contaminació atmosfèrica. En segon lloc, tenim el monòxid de nitrogen i l'òxid de nitrogen, que també estan principalment representats per activitats de transport. Com us comentem, aquí no tenim present aquesta informació, llavors el que trobem correlacions és on hi ha més activitat humana, sector terciari i sector d'usos domèstics. Això vol dir que aquest contaminant està produït exactament per aquest tipus d'activitat? No té per què, però el que sí que ens indica és on hi ha més activitat humana, trobem més aquesta concentració de contaminant. Llavors també aquí ens permet fer correlacions una mica més complexes i fer extrapolacions de dades que encara no tenim i justificar la necessitat de disposar d'aquestes dades per comprovar aquestes hipòtesis. Finalment tenim l'ozó, que és un contaminant secundari que es genera a partir de la reacció de la llum i la radiació ultraviolada amb els òxids de nitrogen, que hem vist just abans, i com podem veure té un comportament molt semblant. Hi ha correlacions més baixes, ja que és un contaminant secundari, però sí que es pot veure que les correlacions són molt semblants al comportament dels òxids de nitrogen que hem vist abans. Per exemple, en el sector d'usos domèstics es veu clarament que sí que hi ha una correlació positiva de les zones on hi ha més activitat d'usos domèstics i hi ha més concentració d'ozó. Llavors, com a conclusions breus d'aquest primer cas d'ús, tenim
podem extreure tres, bàsicament. Primer, que l'impacte del consum energètic d'un municipi es pot veure reflectit en altres zones, això és una cosa que hem de tenir en compte, ja que el que estem avaluant és el consum elèctric. Llavors, no a tots els municipis hi ha producció d'energia i alguns on hi hagi més producció d'energia, això es pot veure a les zones on es genera aquesta energia. Així que tenim aquest desfasament que hem de tenir en compte. Tot i haver-hi correlacions, són correlacions relativament baixes, llavors hem de trobar altres variables que ens permetin fer un anàlisi, un estudi una mica més complet en aquest sentit, perquè amb aquest no és prou. I, finalment, comentar el tema de que els centres rurals, en tant que tenen una densitat de població menor, quan la tenim en compte, el consum per càpita és més elevat. I també això pot fer canviar una mica el comportament d'aquest tipus de correlacions. Com a segon cas d'ús, aquest és un cas d'ús que, de fet, hem fet servir una base de dades que es va presentar al vídeo que va presentar l'Albert, que és les dades recollides per l'aplicació de cobertura mòbil, que, com veu veure, hi ha moltíssima informació, hi havia gairebé 13 milions de registres, i això ho hem creuat amb serveis de tecnologia de suport i cura, nombres de persones ateses per serveis socials bàsics i també aquest tema de població. Aquest estudi l'hem volgut presentar d'una forma una mica diferent a l'altra, ara ho veureu, ho hem representat mitjançant mapes, també per una mica jugar amb aquest tipus de diferents representacions i conclusions que podem extreure i per fer èmfasi en la necessitat d'aquesta representació de dades a nivell geogràfic, ja que insistim que moltes d'aquestes, o el que s'està fent l'esforç és que cada vegada tenir més dades georreferenciades i amb possibilitat de fer aquesta representació als mapes. Algunes consideracions prèvies que volem comentar abans de presentar els resultats és que aquests resultats es presentaran, com abans hem presentat, per cada contaminant, aquí ho farem per cada tecnologia de connectivitat, 2G, 3G i 4G, cadascuna amb les seves característiques. 2G és la tecnologia que dona preferència a la sobre les dades, és la més antiga i la que està una mica en canvi d'ús, tot i que s'està fent en desús a nivell de les comunicacions mòbils, però sí que serveix per tecnologia IoT, per exemple. 3G, que sí que permet aquest funcionament de veu i dades a la vegada, i 4G, que és el que fem servir ara més majoritàriament. Com hem mesurat la força de cobertura d'aquestes tecnologies? Mitjançant la variable ASU, que és una unitat de força arbitrària, que és la mesura amb la que s'ha pres per l'estat de cobertura mòbil, i una mica l'escala de valors és aquesta, del 0 al 12 a 13. Llavors, què hem fet primer? Primer, el que hem volgut fer és la representació per comarques, comentar-vos que tenim dades més o menys de la meitat de les comarques de servei de teleassistència. Llavors, per això estan les que estan en blanques perquè no tenim dades. I el que hem fet aquí és veure si hi ha, primer, una correlació entre les zones on hem pres més mesura de l'app de cobertura mòbil i de serveis de teleassistència. Sí que podem trobar certes correlacions. On hem trobat més concentració de mesures és a la zona de l'àrea metropolitana de Barcelona, com es podria preveure per avançat, i que també és on es concentra més activitat de serveis de teleassistència, però trobem altres punts que surt una mica d'aquesta regla, per exemple, a la zona del Segrià, que no hi ha un volum tan gran de mesures, però és una de les zones on hi ha més concentració de serveis de teleassistència. El que sí que trobem aquí és una correlació més o menys directa entre aquestes dues variables. En segon lloc, el que volem veure és el nombre de mesures que ens serveix. Ara hem de veure si la força d'aquesta senyal també pot tenir una relació o no. En principi, veiem que són com... En 2G sí que trobem una relació més gran, ja que hi ha més diferència entre les diferents comarques a nivell d'aquest servei.
En 3G, menys. En ser un servei que està més establert i que està més extès pel territori, veiem que no hi ha tanta diferència de valors de senyal entre les diferents comarques, llavors no ens permet dir que és una variable que pot ser d'influència a l'hora de crear relacions amb altres. El mateix passa amb 4G, veiem que hi ha una distribució més o menys uniforme dels valors de cobertura de 4G arreu del territori. Llavors tampoc trobem una relació molt gran amb els serveis de teleassistència. El que podem concloure aquí una mica és que els nivells de cobertura no són un limitant pels serveis de teleassistència i que hi ha altres variables que influeixen. Per exemple, el que hem comprovat abans, que el Segrià, que és una zona que no hi ha tant de concentració, sí que al tractar-se, per exemple, d'una capital de província, doncs, bueno, pot ser una de les variables d'influència que facilitin o promoguin que hi hagi més serveis de teleassistència. Finalment, hem volgut trobar la relació entre els serveis les zones on es demanda més serveis d'assistència social i on hi ha més serveis de teleassistència. Podem comprovar que hi ha certes relacions, però que, bueno, sobretot hi ha zones on potser es podria reforçar una mica el servei de teleassistència, ja que hi ha més demanda d'assistència social, com pot ser la zona del Vallès Occidental, Baix Llobregat o Maresme. Aquí ja podem començar a extreure conclusions que poden ser interessants a l'hora de fer aquest tipus de planificacions. Comentar que evidentment hi ha més complexitat en aquests temes i segurament hem de veure altres variables a l'hora de fer les avaluacions. Com a conclusions que hem pogut extreure d'aquest estudi, que els valors de cobertura mòbil en general no varien molt segons aquesta base de dades i que els nivells de teleassistència segurament estan influïts per altres variables, com poden ser les concentracions de població. Així com a conclusió final de la presentació, comentar-vos beneficis que podem extreure de les dades obertes cap a la ciutadania i cap a les administracions locals, és que ens donen un coneixement de la realitat del territori en àmbits diversos i aportar una visió holística. També la capacitat d'interrelacionar sectors, com la realitat del territori no és estanca ni separada entre si, sinó hem de relacionar sectors per entendre la realitat complexa. També és un sistema de transparència de les entitats públiques, on tota aquesta informació que es genera ha d'estar a l'abast i a la disposició de tota la ciutadania i és una forma d'empoderar-la per fer-la partícip de la realitat local. Llavors, això, entre molts més, és alguns dels beneficis que hem pogut extreure d'aquí. Comentar-vos qualsevol informació extra que necessiteu d'aquests casos d'ús o de qualsevol informació que tingueu respecte al que s'ha presentat avui. Teniu el nostre mail de contacte, que és smartcatalonia@gencat.cat, i ho podem aclarir qualsevol tema que vulgueu. També el primer cas d'ús ja està publicat, el segon es publicarà en breus, per si voleu ampliar una mica més tota aquesta informació. Llavors, fins aquí més o menys aquesta presentació. Crec que podem passar a les preguntes, que veig que hi ha unes quantes de moment per aquí. Llavors, primer, una que hi havia de fa temps. Veig que s'ha contestat, del Albert Canyigaral, que l'Albert Herrando ha preguntat que si totes les dades obertes són de tipus taula SQL o també hi ha dades no estructurades. L'Albert ha contestat que tot és SQL al catàleg de dades obertes. Aquí trobem una altra del Germán, que és pel Joan, on pregunta si les dades obertes sobre els municipis estaran en principi disponibles per tots els municipis o només pels grans que s'hagin apuntat a l'iniciativa. Gràcies per endavant. No, res, molt ràpid això. És a dir, la pregunta no l'acabo d'entendre en el sentit que nosaltres el que fem sobretot és derivar la petició d'informació que té la Generalitat i que no ha obert
És a dir, la nostra tasca és derivar la demanda de dades que té la Generalitat, que genera la Generalitat de Catalunya, que puguin ser d'interès pels municipis. A partir d'aquí, el que és l'obertura de dades de cada municipi depèn del treball de cada municipi i, òbviament, també hi havia per aquí alguna esment a l'AOC, crec, en el xat. L'AOC té el seu portal de dades obertes on dona suport als municipis perquè puguin obrir les seves dades. Llavors, en aquest sentit, no es tracta de municipis grans o petits, sinó que es tracta de que nosaltres derivem la demanda de dades cap al Departament de Dades Obertes. Ja està, res més. Vale. Doncs per aquí també sí que està... Potser podríem afegir en aquesta contesta, si us plau. La pregunta sobre l'OC, que podem afegir només per tenir en compte que els portals de dades obertes de l'OC, que fan servir una plataforma diferent que la Sòcrates del portal de la Generalitat de dades obertes, fan servir el SICAN, però sí que els datasets estan federats, almenys una gran part, oi, Albert, si volies confirmar això? Vull dir que es poden trobar en el portal de dades obertes, però són les mateixes, els mateixos datasets que estan en els municipis que tenen un portal de dades obertes a través de l'OC. Sí, és com ha explicat la secretària. Està federat per facilitar de trobar aquestes dades, que és important que els ens municipals tinguin de referència la solució tecnològica que proporciona l'OC dins del seu paquet de seu per govern obert. Molt bé. Llavors veig aquí una pregunta. Vale. Bueno, en principi no sé si hi ha alguna pregunta més que es vulgui comentar. Si no, per fer la cloenda de l'acte donarem pas al senyor Dani Marco, que és director general d'Innovació i Economia Digital de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a tots per assistir i esperem que hagi sigut d'utilitat. Comentem també que qualsevol informació extra que necessiteu ens ho podeu comentar a les dades de contacte, compartirem les presentacions, etc. Espera, abans de donar pas, veiem que hi ha una darrera pregunta del Carles Fonch. Com puc saber quins datasets contenen dades municipals? Quin tipus de consulta hauria de fer? Comentar que les dades que estan, aquí si no Albert em corregeixes, les dades que estan al portal de dades obertes en principi és a nivell territorial i la intenció és que estiguin disgregades a nivell municipi, no intramunicipal. No sé si aquí vols complementar. La majoria són d'aquesta forma, entenc que no hi ha un filtre específic per dades municipals. No, el que dius és correcte, sí. Però com hem vist, és un projecte de llarga durada i segueix en evolució i totes aquestes consultes, necessitats ens ajuden a seguir evolucionant el projecte. Així que gràcies també per totes les consultes. Vale, doncs, llavors donem pas al senyor Dani Marco per fer la cloenda institucional. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Martín. Molt bon dia a tots i totes. Seré molt breu. Bàsicament, vull mostrar el meu agraïment, evidentment, a l'equip de la Secretaria de Polítiques Digitals, a la Fundació d'Euscat i a la Secretaria de Transparència i Govern Obert, i una salutació al director general de Dades Obertes, Transparència i Col·laboració, l'Albert Caliganyà, així com la Mercè Crosas, que ens ha tingut que deixar en l'últim moment, però que ha estat molt implicat en la trobada. Des del Departament de la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori, com sabeu, des de fa uns quants anys portem impulsant l'estratègia Smart Catalonia, una estratègia que vol estendre al conjunt del país aquesta visió de les ciutats intel·ligents arreu del territori, perquè també les ciutats o pobles més petits puguin abordar aquesta transformació digital i la provisió de serveis digitals a la ciutadania i també una gestió més eficient dels seus entorns. Per poder fer aquesta activitat vam posar en marxa el laboratori Smart Catalonia, una xarxa de més de 50 municipis, però també connectat amb el sector privat. Més de 100 empreses
que gràcies a la seva col·laboració público-privada hem pogut impulsar projectes smart arreu del país. Una de les claus per poder proveir nous serveis, però també per poder gestionar millor les nostres ciutats i el territori en general, és precisament treballar sobre les dades, treballar amb aquest concepte d'un país data-driven. I això és gràcies a que la sensorització, la digitalització, tota la transacció que fem entre ciutadans, empreses i administracions pugui ser accessible per tothom. Aquí, evidentment, la col·laboració amb l'equip de dades obertes ha sigut clau per juntar aquestes dues estratègies, una estratègia smart de país per proveir nous serveis, amb una estratègia d'obertura de dades, de donar accessibilitat i transparència al que és la informació pública per poder, primer, generar nous serveis, però també que les pròpies administracions tinguin accés no només a la seva informació, sinó a la informació d'altres administracions. Avui heu pogut comprovar exemples d'èxit. L'objectiu que es marquem és que hi hagi més i més dades accessibles i més casos d'ús i serveis d'utilitat, per lo que tant l'equip de dades oberta com l'equip de Smart Catalonia estaran a la vostra disposició per poder avançar amb aquest camí conjunt. Moltes gràcies de nou a tots els que heu pogut col·laborar en l'organització de la trobada, però sobretot amb els que feu possible aquest binomi entre el món de les dades obertes i els serveis smart, que al final, cap i a la fi, el que volem és millorar a la ciutadania els serveis que puguem oferir des de l'àmbit públic, però també que les pròpies empreses treballin en aquestes solucions smart gràcies a les dades. Ens trobarem en una altra trobada, aquesta no ha estat la primera i segur que podrem anar coneixent més i més projectes i solucions. Gràcies i continuem endavant. Molt bé, perfecte. Doncs, moltes gràcies, Dani. A partir ja podem donar per conclosa la sessió. Gràcies a tots i a totes per assistir i, fins la propera.